El que veureu ara és una formació musical dedicada als vostres fills, filles, nens, nens, nens. Hem estat treballant durant dos trimestres. Hem estat fent, hem estat utilitzant diferents àrees de treball. No és només de música, fer tota aquesta feina. El més ajudador és que, tot i que Josep, Carles i jo hem estat amb ells, tot, excepte embolicar unes capses i pintar les capses, que ens van ajudar a l'AMPA, tot ho han fet ells. Ells van decidir com hi ha comunicat, ells van decidir el tema, ells han escrit el guió, ells han preparat les coreografies, ells han escrit les lletres i han escollit el tipus de música que volien per cada cançó. És a dir, que absolutament tot el que veureu és cosa seva, no és cosa meva. Ara estan una mica nerviosos, perquè sortiran a escena. Els dos estan preparant el millor que hem pogut dintre en Pol era
més passota i gandul del club. Sempre estava cansat. I de tot. I era molt dormilenta. A la mínima ja s'avorria, però això no li agradava gens d'esport. Era maldestre, brut, desendreçat, despentinat. Només pensava en ell i en menjar fast food. La Diana era la més ràpida i sovint s'enfadava. Sempre es discutia amb la Marta, que té molt poca paciència. Tot li molesta i es queixa per tot, però si ha d'anar a totes, és la primera. Es pot dir que és la més pifa i estirada de la cosa. Ah, perdó, i tot el dia. Thank you.
Thank you.
100% reciclables. Durant dies, que dic dies, setmana, la Volga va estar assajant amb els seus instruments peces de tot tipus, clàssiques, marxoses, més modernes, treballades, tradicionals. La música va començar a envair tot aquell poble per poder. La brossa, al sentir aquella música, també es va animar i va començar a construir també els seus propis instruments per afegir-se a la banda. Aquest poble ja s'ha